Fins feia poc, la meva vida era tot cap enfora. Ara, indefectiblement, havia d'anar tot cap endins, cap a mi, cap al meu cos, el meu cervell i la meva ànima. Això volia dir que havia de canviar cada petita cosa del meu dia a dia i també volia dir que, potser, hauria de canviar grans coses de la meva futura vida. El convidat d'avui fa 4 anys que viu amb una lesió cerebral que també l'ha convidat a plantejar-se aquest canvi de vida. Aquest canvi que no es veu, però que hi és. Abans treballava de gust, cantava en grups de música, li agradava esquiar, cuidava el seu cos fort i atlètic. Ara, quan el seu cos vol fer alguns moviments bàsics, hi ha de posar força, consciència des de dins. I quan vol parlar, necessita l'ajuda del seu cervell. Ara, quan es vol comunicar, com jo, ha de fer anar manualment les paraules. Tots dos hem perdut l'automatisme que les feien funcionar. Segueix cuidant el seu cos, però d'una altra manera. No treballa i escriu. Ja va pel 2è llibre. I quan li preguntes, i ara qui ets? Respon amb seguretat, jo sóc el mateix. Ha sofert. A la contraportada del seu primer llibre, A cavall del vent, escriu: com són els sentiments en una situació límit? Normalment en portem a passejar una minúscula mostra, però quan et topes amb un futur realment negre, és quan són més intensos, clars i purs. I és llavors quan a fora el verdader jo que portem dins. Em dic Javi Vidal, tinc 52 anys i soc de Banyoles. Vic amb la meva parella, l'Alba, el meu fill Aniol, de 17 anys quasi, i el meu gos, en Coco. Ara no treballo, però he treballat jo soc tècnic de so, però he treballat amb un veí meu, quan era molt jovenet, era adolescent, doncs vaig treballar a la construcció i després amb diferents companyies. He tret aquest lloc perquè és per mi el més emblemàtic de Banyoles. Tots els banyolines i els banyolins, per nosaltres l'Estany és el millor lloc. I quan parles amb algú, doncs, quan dius que ets de Banyoles, la primera imatge que tenen és de l'Estany. No puc destacar cap capítol de la meva vida, perquè per mi totes les etapes són importants. O sigui, hi ha els moments bons i els moments dolents. I els bons se compten molt aquella felicitat efímera que ens has explicat, però ja està. En canvi, dels dolents, jo crec que aprens moltes coses. A més, jo n'he après moltes. I tots junts fan que aquesta vida que tens. I per això no puc, perquè seria com, si te'n dic un, seria com
que els altres fossin més... Bueno, no fossin tan importants. M'afecta perquè des que vaig tenir automercat és evident que la meva vida ha canviat. Doncs Xavi, després d'aquests 4 anys, dius que segueixes sent la mateixa persona. Sí. Jo no et coneixia. Però la gent, quan et trobes la gent que te la trobes així pel carrer, el primer que se'ls acut quan et troben no deu ser que segueixes sent el mateix. Com definiries aquesta sensació tan clara i profunda que tu tens de que tu ets el mateix? Aviam, quan treus gent, la primera és que hi ha gent que en sap i gent que no. Gent que ho entén el que t'ha passat i ho gestiona millor que altres. Però jo ho sé tu bé, tant amb la gent que ho entén com la gent que no. Vull dir, per mi és el mateix. Al final és evident que la teva vida canvia. Però jo crec que els objectius són els mateixos que tenia abans de començar. I no em va sentir pitjor pel fet d'haver passat això. Canviat? Sí. Sentir-me diferent? No. Perquè no serveix res sentir-te diferent. Pot ser, jo sempre penso que moltes vegades el que veiem i el que jutgem són coses terrenals, però a dintre tenim una ànima i això no ens ho toca ningú. Llavors pot ser que quan dius jo sóc el mateix, parlis de l'ànima, del que hi ha dintre. No sé. O sigui, jo crec que és el mateix que condiciona el que fas. I el que és important és precisament tu sentir-te bé, no sentir-te malament. I el cervell és l'amo? El cervell. Jo abans abans del delictus mai havia pensat que tenia un cervell. I ara sé que per mi és l'amo. Bueno, és que és veritat que a nivell cerebral canvies, però no és el meu cas. Perquè si tens un tumor al davant, que sí que controla la barra, la intel·ligència, pot ser que tinguis aquesta sensació de que et canvia la vida. Però jo vaig dir a la part occipital del cop. Llavors, a nivell intel·lectual, a mi no m'ha afectat. El paràgraf del llibre que he triat per tu, dic que abans de l'ictus jo vivia molt cap enfora. Bum, bum, bum. I després de l'ictus, ara visc des de dintre cap enfora, si vull. Sí, i pregunto si tu has sentit això també, una altra manera de veure la vida. Sí, és evident que et passa quan tu ets bons, doncs és evident que et canvia la vida. No serà més com abans. Però jo tinc baixons com tothom, soc més pla, no soc tan profund. I tu sempre dius que has tingut un tumor cerebral i que hi ha molt poca visibilitat social, oi? No se'n parla gaire, oi, dels tumors? No, tu tens un cas de pulmó, de colon, hi ha molta visibilitat. Surt a la televisió, surt a la premsa escrita, surt per tot arreu. Quan tens un tumor al cap, és tot més tabú. Suposo que la gent espera trobar una persona mitjanament vegetal,
una persona amb les capacitats intel·lectuals tocades, però sí que m'agradaria que tingués més visibilitat Sí, i no fos tan tabú. que fos més, no es normalitzés. Exacte. Sí, sí, sí. Clar, I per a mi- més el teu tumor et van dir que era un cas molt especial, no? Que sol ser de nen. Al principi, els metges em deien que era vèrtic. Llavors, jo anava amb la bandera del vèrtic, és vèrtic, com que tots els metges m'ho deien, fins que vaig caure. I sí, hi ha un tumor molt seny, és infantil, i només un 3% dels adults pot passar. El 3%. Clar, i jo soc del 3%. I per què creus que les malalties minoritàries són tabús? Ja no tenen la visibilitat que tenen les altres, Però per què no la tenen? perquè hi ha menys gent que la té. Ja, I això vale. no importa gaire. Ja. Si tens una malaltia que és més important i és molt visible, més gran. Però si és una malaltia minoritària, no tant. Parlem una mica de les coses que sí que ens han canviat. En relació a tu mateix, què t'ha canviat? Moltes coses. Tinc visió doble, tinc Tens més? Visió visió doble. doble. Tinc l'equilibri molt tocat Equilibri. i evidentment, la paràlisi facial Passada. i la parla. I tu ara has de dedicar moltes hores cada dia a cuidar-te tu mateix, no? Perquè fas recuperació i estimulació i has de Sí. buscar noves estratègies. Sí, jo crec que és important. Aviam, qualsevol discapacitat requereix treballar, aconseguir el màxim per poder-ho, i després adaptar-te. No hi ha més. Quan hem fet tot, t'adaptes. I va més corregir ràpid. D'adaptar-se. I tant. Ho hem de fer ràpid. Sí, perquè si no, no. No acabes de ser No. feliç, Sí, és allò que veritat. has dit. És veritat. Has d'acceptar on ets, Exacte. adaptar-te on ets i a partir d'ahir crear la teva vida. No hi ha cap més opció. L'opció és aquesta, Sí. adaptada. Sí. Yes. I es pot fer salir, es pot ser feliç amb una discapacitat com la teva? Jo crec que sí. Avui, per exemple, estem aquí. Escolta, el que t'he dit que això és fantàstic. I la vida ens ha donat una segona oportunitat. Si portem no serveix de res, sentat al sofà de casa de Déu i banyat allà, fer-te pena. Això és inútil. El que és guai és poder sortir, doncs, a veure a casa meva, per exemple. Vivim en societat, no? I llavors representa que tothom serveix per l'altre, no? Tots aportem alguna cosa, no? Sí. Llavors, si estàs allà sol, no sé què, aparentment no ets útil. No. Llavors jo pregunto, tu necessites sentir-te útil o no cal? Hi ha gent que no. Jo he canviat poc la meva vida. Continuo fent gairebé el mateix que abans. L'únic que he canviat, lògicament, m'han de portar, perquè si veig que ho caic, però no he deixat d'anar al cinema, al teatre,
he deixat moltes coses, per això no. He deixat d'anar amb els meus amics a aprendre alguna cosa. Avui soc aquí. No, evidentment, no puc fer esport, no puc cantar, que m'agrada molt, i val més que no ho faci, si no podeu fregar. Llavors no series útil si cantessis. Jo tinc assumit que lògicament hi ha hagut un canvi. I has descobert noves aficions o valors o capacitats? El que deia abans, escriure, per exemple. Escriure? Per exemple? No, abans no escrivies? No, no escrivia. Clar, era músic i havia tocat en grups. Doncs escrivia les lletres que tenia que cantar. Però ara he canviat una mica. Com que no puc cantar i no puc escriure lletres, doncs escric llibres. Llavors, em va bé, perquè a nivell terapèutic em va molt bé i també em va molt bé perquè a nivell mental, clar, puc sortir de lo normal, em puc inventar una història, poder jugar amb els personatges, poder ubicar a un lloc, per mi és important, i fer córrer les neuroses també. I com s'accepta que hi ha coses que han canviat i que no tornaran a ser igual? Mira, jo crec que no s'accepta. No s'accepta. Jo crec que el que penso és que tu no vas aconseguir de cap de les maneres superar-ho. I crec que és bo no superar-ho. Que és bo o no? No. No és bo. No és bo superar-ho. Superar-ho. Perquè val més tenir molt present el que t'ha passat. Els humans, si algú som especialistes en no tenir memòria. Sobretot de no recordar els moments dolents. Som molt grans, però bueno. Estic d'acord amb això, Jo també, les coses que em queden delictus, no vull que se m'esborrin, perquè se'ns obliden i llavors tornes al que eres abans i a les coses que hem après amb això que hem viscut, no volem oblidar, oi? No. És veritat, oi? I tant que sí. Jo crec que és això. Ja et dic, som especialistes. Quan va algú dolent, que ho veiem. Si és bo, encara. És una anècdota. No expliquem les dolentes. Sí, és que no està de moda, no està ben vist parlar de coses dolentes. Crec que no. I per això no volem parlar del càncer, dels tumors del cervell, no? No volem no en volem parlar i això no va bé. Hem d'acceptar. Hi ha coses bones i dolentes per la vida. Ja està, és això. I tu pots tenir moments bons i bons, el que deia abans. Sí. I forma un part de la teva vida. Jo crec que és important l'acceptació. I tu en el teu dia a dia, com ho fas per cuidar el teu cos, el teu cervell i la teva ànima? Bueno, per exemple, el meu cos, quan faig fisioteràpia, el pare, el que ve, escric. I vaig anar al cervell. I ja està. I jo crec que, d'aquestes maneres no puc anar a fer esport. És evident, doncs m'he d'adaptar. I ja està. I la manera que tinc, les eines que tinc, doncs és anar al fisioterapeuta.
I ens has dit que el llibre que estàs escrivint ara és una novel·la, Mm. i el primer llibre... Home, primer explico la meva experiència amb el tumor. Va d'això. I vaig començar, no tenia la intenció d'escriure un llibre, però vaig començar a escriure per necessitat i escrivia una mica la meva experiència. Però 2 pàgines es van convertir en 10. 10 en 40 i 40 en 100. I vaig dir, què faig amb això? Un llibre. I vaig fer un llibre de la meva experiència amb el tumor. Però ja dic, la intenció no era fer un llibre. I la Laura, la meva parella, em va esperar a fer-ho. I m'ho vaig plantejar en sèrio. I dic, ostres, potser sí que ho tinc que fer. I la idea va sorgir i la vaig anar endavant. Ja m'he enganxat a això. T'has enganxat. Sí. Jo l'he llegit, aquest llibre, me'l vaig regalar, i tot i que em costa llegir, m'hi vaig enganxar, i és molt bonic, perquè hi ha llibres que només t'expliquen va passar això, i després això, i després això, i a vegades, quan no és la teva història, et costa... Però el teu està ple de sentiments, i de sensacions, i de vida, que tu dius que no és profund i ho ets molt. En el llibre jo ho he vist. I quan és més profund del que dic, però quan vaig escriure aquest llibre, jo crec que el que dic no és per fer un drama. El llibre no és un drama. Un drama? No. És la intenció exacta. I la intenció que tenia era, doncs, de barrejar una mica d'humor amb el llibre. Crec que és important, perquè no només la visió del drama que has viscut, a mi m'és avorrit. En canvi, si hi ha coses divertides, jo crec que és més fàcil de mastegar. Sí, divertides i íntimes, sí. Ja. I llavors, tots dos, tu i jo, tenim dificultats per comunicar-nos. Jo fa 10 anys que treballo, per tant en guanyo, i tenim coses diferents. Hi ha 2 paraules. Jo tinc afàsia, que diuen que és una alteració d'origen neurològic que afecta la capacitat de comprendre i produir llenguatge. I tu tens una altra cosa que es diu disàrtria, que és una alteració motora d'origen neurològic també, que afecta l'articulació de les paraules. Sí. Però més enllà d'això, després de l'ictus, la fàscia és la cosa que tinc més present, que hi és sempre, perquè has d'estar contínuament treballant perquè surtin les paraules que vols dir. Som animals socials. Tu com ho vius, això de la dificultat d'expressar-te amb el llenguatge? Bueno, és complicat, perquè tinc el hàndicap de la parasitària, de parlar més complicat. Inclús mantenir converses. A vegades pots caure en el hàndicap de no intervenir perquè no s'entengui. A mi no s'entengui. S'entenguin. I a vegades et quedes allà callat i et pot condicionar una mica. Evidentment, la logopeda em dona
eines per millorar aquesta dissertació. Però jo crec que hem millorat. Sí, això se'n millora molt a poc, per sí. Però l'important que ha de saber la gent és que a dintre nosaltres ho tenim tot clar. Ho entenem tot, tu i jo. Sí, oi? sí. Però a vegades es pensen que no, oi? No, a nivell intel·lectual jo crec que no ha canviat. Però sí que la meva manera d'expressar, ja ho veus, Sí. costa, Ens falta, costa falla molt. l'automatisme, només. Sí. Jo suposo el que deia i em quedo callat. Si em parlo interiorment, doncs em surt molt bé. Quan ho fem sols, Però el funciona. problema és quan em fico a la gent, em costa molt. Exacte. Em costa. Sí. Em costa de dir. Això. Si volgués dir-ho sense passar, Sí, seria un luxe. seria l'hòstia. Sí. Sí. Però els nostres oients d'avui pot ser que els costi d'entendre'ns a tots dos. I pot ser que n'hi hagin que ja ens hagin deixat anar. Sobretot a mi, Tu encara? És que jo porto 10 anys, guapo. Jo tot, No 4. Per això no m'atreveràs. Llavors dic, segur que potser hi ha gent que ja hagin desconnectat, perquè és molt fàcil buscar un altre podcast que no hagi de fer un esforç, perquè busquem la immediatesa, no? I les coses ràpides. A tu t'ha canviat el valor del temps? Donar temps a les coses? T'ha canviat això? Mira, tinc tant de temps, tant i tant, em sobra temps. A mi no m'ha canviat això, al contrari. Tinc molt de temps. Sí, però vull dir que potser ara tens temps de mirar-te això. Abans tenies temps No tant, per això, com que treballava, per això. doncs no en tenia tants de temps. Però bueno, al final és el que dèiem abans, t'has d'adaptar. I l'altra cosa que també, o sigui, d'alguna manera, la xarxa social t'ha exclòs del sistema productiu. Això com ho has viscut, això? Jo vaig treballar, les últimes feines que vaig tenir van ser amb una multinacional alemanya que es dedica al món dels caramels. Caramels? Sí. Llavors, un dia em van convidar a marxar, o el que és el mateix, em van convidar. Al principi era com els jonquis del carrer. Estan enganxats a aquelles rutines que he fet durant 24 anys. Per mica en mica em vaig anar desenganxant i vaig fer un munt de coses que podia fer. Tot això abans del tumor? Abans del tumor. I podia fer un munt de coses i que em venien de curs que no tenien res a veure amb el que feia. Llavors, un dia vaig a casa i em va sonar el telèfon. I era una de les companyies més grans de la província de Girona. Vaig fer unes entrevistes i vaig anar a treballar amb ells. Allò, el segon dia ja vaig veure que era sortir del foc per coure a les prases. Allò era el mateix que venia fent la multinacional, però les condicions eren molt dolentes, més dolentes que allà, i al final la feina era la mateixa. La vas deixar? La vaig plegar. Si tens una feina
vocacional, potser sí, que tinguis aquest sentiment de pèrdua, aquest sentiment de que socialment se't valora diferent pel fet de no treballar. Però a mi va pena, com la de molta gent, pagava les factures. No era una feina vocacional. Per mi va ser un alliberament. I què creus que, en general, què has après de tot això, d'aquests anys que has viscut amb la teva malaltia? Jo crec que moltes coses. I per intentar normalitzar. No? Normalitzar. Normalitzar-la. Jo crec que això és molt important. Normalitzar una situació. Això és molt important. Molt. Molt difícil. Sí, també. No és tan fàcil, Dit així, sona fàcil, però és més complicat del que sembla. I, bueno, es tracta com és. És bàsicament això. Pot ser que et costi. I a nivell espiritual has canviat? Creus en Déu? No, no crec en Déu. Però dic que no. Però quan era a l'hospital, ho dic al llibre, jo em vaig encomanar a Déu, a la Mare de Déu, Et vas a tots els sants. encomanar? I tant, a tots els sants, a tot el que hi ha. Igual soc més creient del que penso, però si per la pregunta és si creus en Déu, bueno, no gaire. No soc molt creient d'anar a missa cada diumenge, però Però en algun moment necessitaves trobar alguna força superior, diguem, no? clar. I jo havia anat a una escola que era catòlica. Llavors, suposo que encara mantinc la consciència d'aquells anys. I la família i els amics, com han jugat en aquest procés? Jo crec que molt, fer una xarxa és molt important per mi, És veritat. perquè tant els amics com... jo crec que és la manera de normalitzar i fer el mateix que feies abans. I crec que és molt important tenir sempre algú al costat. Què penses? Les ànimes tocades, molt tocades o molt poques o el que sigui, què portem al món? Per què servim? Clar, et canvia l'organisme, et canvia la vida. Llavors, igual sí que la veus d'una altra manera. No ets igual que abans. Llavors, igual sí que ets més profund. Més què? Profund Més del que profund. és abans. Igual l'analitzes diferent. La vida. I tant. Doncs, i per acabar, Xavi, Ja. moltes gràcies per haver Vosaltres. compartit la teva saviesa, aquesta que a vegades no expliquem, no?, al món. I cada capítol l'acabem donant la paraula al convidat per si vols explicar alguna cosa més i si no, perquè es presentis a la nostra audiència el teu regal, el que has triat. Molt bé. Una frase, un llibre o el que sigui, inspirat en aquesta conversa. Doncs m'agradaria acabar amb un concurs. Tu no jugues, perquè ho endevinaràs. Sabeu quin és l'opus 20 d'en Tchaikovsky? Ho sabeu? Són el Flec, o el que s'anomeix Lago de los Tigres, que crec que casa molt bé amb les 100 llavanyoles i, bueno, és una versió, no és l'original, que fa un músic holandès que
Es diu Martín Legrand i que jo crec que és fantàstica. I a vosaltres, gràcies per haver estat amb nosaltres una altra vegada. I fins la propera.